aunque se note muy triste, que necesita el calor externo, yo ante todo respeto a otras tías que también están tristes y necesitan el calor externo. Oli, crec que és la primera vegada que parlo en tot el vídeo, però bueno, això. Avui és dimarts, 20 i tants, 30 i algo de maig, no sé en quin dia visc, i vull decidir fer un vlog un dia amb mi per estudiant per al selectiu. M'ha alçat això de les 8 i algo i ara vaig estudiar a tope perquè per la vesprada tinc que anar a la podòloga a les 5:30, aleshores entenc que perdré una mica de temps. A més, després de la podòloga he de fer un parell de recaus, o sigui que un poc de vesprada se perd perquè després vull eixir a passejar al gos. En fi, la qüestió, que igual esta vesprada no me condix molt, aleshores vull que me condix cap al matí. Això és. Som-hi. Bueno, ja he vingut de la podòloga, m'ha arreglat els dits dels peus, m'ha llevat un poquet un callo que tenia, hem anat al bazar a comprar coses diferents, hem anat al Consum a comprar per a fer el sopar. Bueno, per cert, podem parlar del meu outfit. Esta camisa que la vaig comprar en el Montoner del Mercat i com sempre ma mare me va dir que era garrula, però jo vaig dir no, és estètic. I quan me l'ha ficat m'ha dit, en efecte, està molt xula. Bum, pues això. Vaig a veure si li pegue canya en esta mitja hora abans d'anar-se'n de passeig. I això. Sé que els meus vlogs no siguin tan llargs com els de la Juliana Gre, però és que no tinc tantes coses a dir. No tinc un dia tan entretingut, vaig a pocs llocs i no penso gravar totes les coses que faig perquè vaig acompanyada. I això, un besito.